Esparreguera acull la Flama del Canigó aquest dimarts 23 de juny del 2015 amb nombrosos actes a celebrar a la plaça del centre d'Esparreguera. Aquí podeu veure l'entrada de la Flama, la seva presentació, la lectura del manifest del 2015, l'encesa del pavater i el cant dels segadors a càrrec de la Coral de la Passió, el Pilar d'Honor ofert pels castellers d'Esparreguera i les airoses sardanes celebrades, entre altres activitats. Un esdeveniment organitzat per l'associació Amics de la Flama del Canigó en col·laboració amb les entitats d'Esparreguera. Us recordo també que encara funcionen els farcellets, el maquillatge de pintura i... Endavant, corredors del Club d'Atletisme de Esparreguera.
Bé, em deien que això havia sigut un assaig, ara sí que hi és i ara sí que entra la flama del Canigó. Recuperat, i ara sí, ara va de bo, ara entra la flama, vinga, ara va de bo. Ei, el Club d'Atletisme d'Esparreguera. Molt bé, doncs ja la tenim aquí. Perdoneu, s'ha fet una mica de pregar, però ja està aquí. I ara procedirem a l'encesa del pavater amb aquesta flama que, com us he dit abans, ve directament del Canigó, transportada per al Centre Excursionista d'Esparreguera i correguda per al Club d'Atletisme d'Esparreguera. Aquí tenim els companys que faran l'encesa d'aquest pavater. Vinga, un fort aplaudiment. Ja la tenim aquí, ja la tenim aquí. Molt bé. I a continuació, la Mariona Masferrer, la regidora delegada per l'alcalde, l'alcalde ha excusat la seva assistència per un problema greu personal. Sabeu que tradicionalment l'alcalde o el nou alcalde, doncs el primer acte institucional que feia, normalment, perquè coincidia amb les eleccions, normalment era en aquest acte d'encesa de la flama. També segurament molts de vosaltres sabeu que té un malalt a la família i no pot estar aquí entre nosaltres encara que ell ho hagués desitjat i li hagués agradat. Per tant, ha delegat amb la regidora Mariona Masferrer la lectura d'aquest manifest que seguidament ens... En absència de l'Eduard Ribas, alcalde, que li hagués agradat moltíssim estar aquí amb vosaltres, però com molt bé ha explicat el Quim Duran no ha pogut ser així, doncs l'Ajuntament volíem estar en aquesta festa reivindicativa de la cultura catalana i de la llengua, aquesta llengua que ens agermana a tots els que vivim als països catalans, i per això estic en representació de l'Ajuntament i passo a la lectura del manifest d'enguany. Ha estat escrit per Nemesi Solà, un antic escolta. Sigueu molt benvinguda, flama del Canigó, que com cada any sou esperada amb il·lusió per moltes persones, ja siguin grans, joves, xiquets, al·lots o mainada, tots desitjosos de compartir la vesprada i la nit, que s'il·luminarà amb l'encesa del foc de Sant Joan.
Aquesta nit màgica i tota la diada de demà, dia 24 de juny, Festa Nacional dels Països Catalans, ens agermana a tots, siguem del nord o del sud, de terra endins o de mar enllà, fruit de l'herència de l'antic solstici d'estiu, d'origen mil·lenari, i que, amb el pas dels segles, la seva celebració ha esdevingut tradició i costum, la més antiga del nostre país, i fins i tot dels racons d'Europa on s'estimen i respecten la democràcia i la llibertat, tan pròpia com la dels altres. Enguany s'escau el 50è aniversari del salt, passant la ignominiosa frontera, portant la flama per damunt d'aquest límit imposat per l'absolutisme imperant ahir, i avui encara, que trenca i divideix Catalunya per una serralada, com és la Pirinenca, que vertebra banda i banda uns pobles que formen part d'un mateix país i nació. Els nostres focs de Sant Joan i la flama que els encén, baixada del cim del Canigó, ja formen part del nostre costumari popular, així com de la nostra història col·lectiva, que tantes lliçons ens ha deixat des del seu inici fins a l'actual albada de la sobirania plena. Recordem tan sols que en períodes on els desitjos del poble foren reprimits a sang i foc pel Real Derecho de Conquista, l'expressió popular donava als focs de Sant Joan un sentit de resistència que queda palès en aquest senzill clam de fa 3 segles. Caramelles van darrere les de 1700 i tants. Fadrinets que les dictaven ja mai més les cantaran. Mal ponent ve de Castella, si de França lo mestral. Los usatges de la terra ja s'esfullen riu avall. No canteu pas més corrandes, ni feu focs per Sant Joan. Feu cremar-ne cera groga com se sol pels funerals. Tot poble té arrels fondes i la llavor de bona sembra mai fineix. Per això Catalunya sempre ha reprès un nou impuls de renaixença i que avui ha tornat amb força buscant un millor camí, amb voluntat i esperança, sota la llum de la flama del Canigó. Som-hi tots i fins sempre amunt. I abans d'acabar, només volia donar les gràcies als organitzadors d'aquesta festa, que en fan possible que cada any arribi la flama esparreguera, a tots els col·laboradors, que són moltíssims, fins i tot comerços, forns de pa, pastisseries de la vila, i molt especialment a la Joana Justo, que la tinc aquí davant, pel monument al PBT que va fer el lliurament al poble d'Esparreguera fa uns anys. Moltes gràcies a tots. Molt bé, moltes gràcies, Mariona. Em diuen els campaners que et quedis a tocar el repic. A continuació tindrem un repic d'aquestes campanes que ens porten els campaners d'Esparreguera. Vinga, endavant! Un fort aplaudiment per als campaners. Moltes gràcies. I també us vull demanar un aplaudiment ben fort per a aquests dos excursionistes, dues persones que han sigut els que han portat la flama del Canigó. Aquestes persones són del Centre Excursionista d'Esparreguera. Vinga, un fort aplaudiment per elles. Molt bé, i a continuació doncs tenim aquí darrere meu, ja tots ho coneixeu també, la Coral de la Passió, que ens cantarà exactament
als segadors. Us demanem, tenen especial interès en que tots vosaltres, si voleu, els acompanyeu. Vinga, endavant. Moltes gràcies, la Coral de la Passió. I a continuació tenim els castellers d'Esparreguera que faran el pilar d'honor a la flama. Vinga, endavant. No és res, solament és fer coixí. És fer coixí i no té cap perill. Vinga, aixequen aquest pilar d'honor a la flama. Moltes gràcies a tots els que us esteu acostant per fer aquest pilar i que surti de la millor manera possible, com ha de ser. Avis la puguin veure abans d'anar-se'n a dormir, doncs hem repartit la flama a Can Comelles. A continuació encendrem la flama dels amics del campanar d'Esparreguera. La recull el Josep Teruel. Aquí tenim l'encesa exactament de la flama. Un aplaudiment, sisplau. Vinga, a continuació recull la flama
a l'Associació de Jubilats i Pensionistes d'Esparreguera. Sí, ja sencers. Vinga, un aplaudiment a l'Associació de Jubilats i Pensionistes. I també, a continuació, amb representació de la Passió d'Esparreguera, evidentment, doncs la Meritxell recollirà la flama amb representació de la Passió. Vinga, flames enceses. Si hi ha algú, alguna entitat o algú que vol endur-se'n la flama a casa seva o a la seva entitat, ara és el moment.